van tenir unes direccions molt potents, que és de les coses que també es busca actualment. Tenir equips docents bons, amb línia clara d'avançar, que siguin responsables del dia a dia de l'escola, no? Jo vaig viure els moments del començament del 80, doncs els començaments assemblearis. Felicitar-vos pel llibre que teniu a les mans. Espero que aquest llibre comporti, doncs, més autoestima que hi ha la que teniu, i que us engresqueu això a preparar ja no 80 anys més, però sí el centenari, I res més, agrair una altra vegada el fet que pugui estar aquí en aquesta ocasió tan magnífica. Moltes gràcies. El Baldiri havia de tenir el seu llibre, i aquí el tenim. Al llarg de les seves pàgines es fa un repàs a les èpoques polítiques que li ha tocat viure al nostre col·legi i als nostres alumnes. Parlem de l'entorn privilegiat que té l'escola, que és el Parc Güell, és el seu pati, i parlarem, o us parlo sobretot, de tres persones com són, en Baldiri Reixac, evidentment, l'Eusebi Güell i el Manuel Enon. Qui era Baldiri Reixac? Baldiri Reixac i Carbó, el pedagog que dona nom a l'escola, va néixer l'any 1703 a Belllloc d'Aro, al Baix Empordà, i va morir el 1781 al poble d'Ullers, a la comarca del Gironès. Era mestre, prevere i rector de la parròquia de Sant Martí, i una làpida recorda la labor d'aquest eminent pedagog, que fou una legítima glòria del sacerdoci i del magisteri gironins. Aquesta làpida diu així: en aquesta casa, durant mitja centúria, en el segle XVIII, mossèn Baldiri Reixac, mestre de Minyons, fou llum, exemple i guia, honor de la pàtria. Els infants, a l'escola i a casa, han d'aprendre 5 llengües. Primer, la pròpia, la catalana, que, segons Reixac, té una gran aptitud i proporció per aprendre i entendre les altres llengües. Segon, la llatina, perquè s'usa en totes les universitats i acadèmies. Tercer, dins del Regne d'Espanya, l'espanyola o castellana, per a comunicar-se els béns i fruits per medi de l'art de negociar. Quart, la francesa, perquè és evident que a França avui regna en totes les ciències i les arts amb gran perfecció. I fa un cinquè que diu la italiana, per anar a Roma i per recrear l'esperit quan s'està cansat d'altres ocupacions. I, per tant, pel districte de Gràcia, doncs és un goig també presentar aquest llibre, a més que han participat molt activament els amics del taller d'història. Avui també ens acompanya un regidor del districte, el Ricard Martínez, per tant, no? Això ja fa un temps que té un principi i ara veiem el final, i és important que totes les persones que han format part, doncs, hi demostra la implicació el fet de que avui ens acompanyi. I només m'agradaria acabar amb una frase que a mi m'agrada molt, i penso que lliga totalment amb els principis de l'ensenyament actiu i amb els principis de l'escola Baldiri Reixac, no? I és: digue-m'ho i ho oblidaré, explica-m'ho i ho recordaré, deixa-m'ho fer i ho aprendré. Que per molt de temps, doncs, l'escola Baldiri Reixac deixi fer per tal que els nens i nenes puguin aprendre. Moltes gràcies.